Benvinguts. Anem a fer un sensor de llum. Un sensor que, segons la llum que hagi, se'ns anirà indicant si hi ha més o menys llum. Aquí he posat 3 leds que, si hi ha poca llum, segons el grau de llum anirà dient si s'encén 1, 2 o 3 leds simultàniament. Bé, per fer-ho simplement he connectat aquí els leds a les sortides 2, 3 i 4, he posat resistències de 220 i aquí he utilitzat com a sensor la LDR, una resistència que varia en funció de la llum. La LDR la tinc que connectar, per una banda, estaria connectat a això amb una resistència de 10.000 ohms per assegurar el 0, i aquí tinc que connectar-ho al positiu, que és el voltatge al qual el connecto. Realment la lectura que fa és l'Arduino és un valor de resistència, un valor de voltatge. Aquí tenim que agafar el valor que variarà en funció de la quantitat de la llum, i ho connectem a l'entrada analògica 0. Bé, per aclarir millors colors, el de voltatge el pintem de roig i l'altre ho deixem indicat perquè aquesta és la lectura. El que farà serà que el valor de la lectura variarà un voltatge en funció del valor que tinga aquesta resistència que varia per la llum. Aleshores, varia la llum, varia el voltatge que ens arriba aquí. I aleshores tenim una lectura. Per saber els valors s'ha d'utilitzar lo del serial print. Anem a veure com hem fet el codi. Primer li hem indicat els pins on connectem, el 2, 3, 4, els pins on connectem els leds. Després creeu una altra variable, que és el del pin LDR, és el nom que li he posat al valor, i aquí tenim, aquest és el 0, tenim el valor de la LDR, que és una altra variable. Aquí guardarem, diem per defecte que és 0, i aquí guardarem el valor de la LDR. Aquí en el void setup configurem les sortides, la 2, la 3 i la 4, pin LED, pin 1, 2, 3, i aquí utilitzem el serial begin, que això ens ajuda molt per a poder calibrar després els aparells. Si no, anem a cegues i és molt complicat. Després anem al void loop. Al void loop li diem, primer, apaga tots els llums, tots els leds. Utilitzem només en digital write, no cal, podrem posar-ho en analògic, però ara anem a fer-ho només en digital, que és llum encesa o apagada. Li diem que tots els leds estiguen apagats. Això quan comença un cicle. Aquest cicle es va repetint. Aleshores, agafem el valor li diem que faça una lectura analògica del pin LDR. El pin LDR el tenim aquí definit, faltaria posar que és A0, perquè és esta d'aquí, i ara he posat aquí uns intervals, aquí li he dit serial print, per poder detectar els valors. I aquí tenim, si el valor és menys de 256, que s'encenga el LED 1, si és d'un altre valor, anem a veure com funciona i serà millor que veureu com va. Aleshores, ara comença la simulació, el serial monitor m'està donant 54 de valor. Com li he dit que perquè s'encenga el LED 1 necessito 256, encara no s'encén res. Clico aquí i anem a veure si fa una mica més de llum. Augmento. Ara aquí ja ho he pujat a 662, ja ha pujat i s'ha encès 1. Veieu que aquí, clar, és que això depèn de molts paràmetres, depèn d'esta resistència, depèn de la LDR, per això el serial monitor ens ajuda a calibrar els aparells. Aleshores, aquí hem fet un interval, en seguida ha variat, en seguida passa de 54 a 600, d'una manera molt brusca, i jo he calibrat prèviament, tinc que donar-li ara un valor
més alt, i quan arriba a 900 ja ens ha arribat a encendre's la segona llum. Si li poso més llum, veieu que quan està a 950 s'encén. O sigui, tenim una variació brusca del sensor i el tenim que calibrar. Aleshores, el de 0, en seguida, a poc recorregut, podem posar, mira, si és la meitat és 921, doncs li podria dir. Doncs aquest que s'encenga a 900. Per simulació, si vull fer-ho proporcional, però això són el tema dels ajustos, 900, l'altre 950 o 930, perquè a vegades les proporcions en què varien no són lineals i tenen corbes que millor fer-ho en la pràctica com estem fent ara. Anem a veure ara, li comencem la simulació, millor veure el d'això, el serial monitor ens està donant 54 de llum, com ho he pujat, fins que no arriba a 900 no s'encén la llum. O sigui, ara ja tindríem certa il·luminació, després podríem tindre un altre nivell d'il·luminació, i com jo aquí ja tinc molt junts el 2 i el 3. Li podria dir el 3 que 962, 970, per aquí és qüestió de calibrar-ho, 930, podria haver posat per a la simulació aquí 850, 860, aquí 900, i pot ser que així hagués quedat millor la gradació en quantitat de llum. Això serveix per calibrar serial monitor. Aquí hem posat 3 llums, hagués pogut posar més llums, puc canviar-ho al contrari, que s'encenga o que doni llum si s'encén o s'apaga, però aquí ja veieu que amb el sensor augmenta segons la quantitat de llum. S'apaga, si no hi ha llum, ens dona que ens fa més llum i ens està donant un nivell d'il·luminació òptim. Això pot tindre aplicacions, podem tindre un toldo que si hi ha llum, si no fa sol, el toldo està recollit, si fa una mica de llum surt una mica el toldo, l'altre i l'altre podríem tenir estès el toldo. Podem fer qualsevol tipus de sensor, des d'un sensor de so, de qualsevol cosa, per encendre i en lloc de 3 llums posar-les totes les que volguéssim. Aquí he utilitzat la funció if que posa una condició. Si la condició si passa això, fes aquesta condició. Si passa l'altre, fa aquesta altra condició. I amb això tenim un sensor de llum. Doncs espero que us funcione. Moltes gràcies.